I tot suma. Justament un altre projecte que surt de la voluntat de fer petites coses però amb un gran valor social el trobem a Blanes, el municipi més poblat de la comarca de la Selva, on el Club Deportiu de Blanes acaba de crear un equip inclusiu. És l'equip dels Invencibles. Molt bé, molt bé. Perfecte, un bon passe. S'entrenen amb ganes per ser fidels al nom del seu equip, Invencibles. Tenen diversitat funcional però no s'aturen davant de cap obstacle. Sí, Simples. Sí, és el crit que tenim nosaltres. És un projecte molt maco on és fàcil sumar-se i la veritat és que veure els nanos disfrutar no té preu. I m'agrada molt. Els professors són molt bons i així. Sí, ser porter. Sí, per exemple. Porto jugant uns 3 o 4 dies i m'ha agradat molt. Amb dues categories de 6 a 16 anys i una a partir de 17 anys, el Club Deportiu Blanes ha posat en marxa el primer equip de futbol inclusiu. Intentar que tots els nens, sense preguntar quin problema tenien, tinguessin cabuda al nostre club. I llavors vam fer aquest equip d'inclusius i el que volem és això, que perteneixin al nostre club i que se sentin a gust com qualsevol altre noi. I l'esport senzillament és l'eina i l'excusa per trobar-nos, per socialitzar, perquè es coneguin entre ells, per crear amistats, per desenvolupar habilitats socials. De fet, ens estem trobant que escoles ens estan felicitant per la feina que fem, ja que veuen que després a l'aula i inclús al pati es relacionen de manera més eficaç. De moment entrenen el dimecres, però adaptaran els entrenaments a les necessitats individuals i de grup que puguin sorgir.